Doncs ha sigut un partit molt disputat, o sigui, sempre es diu, però aquest realment així que ha sigut disputat, una mica el resultat enganyós. La primera part, sobretot ells han controlat més el partit els primers minuts i després d'una ocasió clara seva al travesser, la Laura Abad, delantera nostra, el contraatac ha acabat fent el 1-0 i després hem tingut que mantindre el resultat amb un esforç durant els últims minuts de la primera part i a la segona part. I a l'inici de la segona part ens hem trobat amb un gol de pilota parada, el 2-0, i al final hem fet el tercer i hem fet un gran esforç a nivell defensiu, érem molt justes avui i felicitem la UB perquè ha fet un partidàs, com totes les finals dels últims anys, i les meves jugadores que s'han esforçat moltíssim. Aquesta final ha sigut bastant igualada. Al principi elles han disposat de més ocasions perquè a nosaltres ens ha costat una mica adaptar-nos i un cop ens hem adaptat hem sabut aprofitar les nostres ocasions i a partir del gol les coses han anat molt millor i ens hem emportat la victòria.